Antigament hi havia un costum molt arrelat entre els veïns dels pobles localitzats a prop de rius o rambles mediterrànies a l'hora de desfer-se'n dels seus trastos vells i inservibles. Aquesta manera d'obrar, irrespectuosa amb el medi ambient i amb la qualitat del paisatge, estava directament relacionada amb la peculiaritat dels nostres rius mediterranis. A la vora del riu no hi faces niu. Existeixen multitud de proverbis valencians que demostren la perillositat d'habitar prop d'un riu per la probabilitat que una riuada arramble tot el que troba al seu pas. La saviesa popular coneix perfectament la peculiaritat del clima mediterrani i, conseqüentment, el comportament dels nostres rius, principalment durant la tardor. Els mobles, els objectes d'ús casolà i altres coses inútils que no aprofitaven per a res es llançaven a la vora o al llit d'una rambla o d'un riu, perquè més prompte que tard, i fruit d'una gran crescuda, acabaven per desaparèixer temporalment dels nostres ulls. Novament, la dita popular valenciana sentenciava un fet. Aigua corrent, la merda no se sent. El Millars, com molts altres rius mediterranis, tampoc ha fugit d'aquest costum brut i inadequat. Però en realitat el final no és exactament d'aquesta manera. Els rius crescuts arrasen amb qualsevol cosa que troben en el seu camí. La Mediterrània acaba per engolir-se temporalment la nostra porqueria, però també, tard o d'hora, la mar vomitarà les nostres deixalles com un regal enverinat. Continúa habiendo puntos donde sí que se está depositando, pero se está viendo, que vamos a mejor, mucho. La gente se está concienciando, pero nos falta llegar a este punto donde no haya que destinar nada a retirar residuos del río. Ahí es donde queremos llegar. De la mateixa manera que s'està acabant també aquesta impunitat, que abans venies així, tiraves el que volgueres, no s'entrava ningú, però cada vegada hi ha més mètodes i és més fàcil averiguar al final qui ha tirat alguna cosa. El Consorci Gestor del Paisatge Protegit de la desembocadura del riu Millars, format pels ajuntaments d'Almassora, Borriana, Vila-real, la Diputació de Castelló i la Generalitat Valenciana, compta amb un servei de guarderia rural per a vigilar el paratge fluvial els 365 dies de l'any. Malauradament, una de les principals responsabilitats és evitar i controlar els abocaments il·legals. La guarderia, amb la col·laboració del Servei de Protecció de la Natura de la Guàrdia Civil, persegueix els culpables que s'enfronten a elevades multes econòmiques. El Consorci Riu Millars també compta amb un servei de manteniment encarregat de la neteja i conservació del paisatge protegit. L'objectiu és mantenir el paratge en òptimes condicions per al gaudi dels nombrosos visitants. Durant l'últim any s'han registrat 130 punts amb deixalles de qualsevol tipus al llarg i ample de les 400 hectàrees d'espai natural protegit. Una xifra que ja ha disminuït moltíssim des de l'existència de la guarderia rural l'any 2009, però també per una major consciència ciutadana. Els veïns d'Almassora, Borriana i Vila-real tenen a la seva disposició i de manera gratuïta ecoparcs per dipositar qualsevol tipus de deixalla, enderrocs, fusta, metalls, mobles, plàstics, paper i cartó, restes de poda, electrodomèstics, tèxtils, bateries i piles, llandes, oli mineral i vegetal, vidre. Els ecoparcs són instal·lacions dissenyades perquè qualsevol persona deposite tot allò que ja no vol. Per tant, no hi ha excusa per a tirar-lo al Millars, en altre riu, en una rambla o en qualsevol altre lloc. Cada vegada crec que hi ha menys vessaments, la gent abans era el més normal del món, on tenies un sac d'escombros i no sabies on tirar-lo, li preguntaves a qualsevol i diries que al riu, i avui en dia li preguntares a qualsevol, ja per sort ja no te dirien, no, això tireu al riu. Que utilice los ecoparques, tanto de Almazora, Villarreal como de Burriana. Y para los voluminosos grandes, que utilicen los servicios que prestan los propios ayuntamientos, que es la recogida de voluminosos. El riu Millars és una artèria vital i de futur per a la província de Castelló.
més de 280.000 persones habiten al seu voltant. La desembocadura es va convertir en paisatge protegit l'any 2005, justament amb la intenció de preservar aquesta joia fluvial. La contaminació continua sent un dels principals problemes del Millars. Des de fa anys existeixen estacions depuradores per a tractar les aigües residuals, però també un gran invent anomenat ecoparc perquè el riu no siga mai més un lloc on anar a tirar els trastos.